Bona nit. La xifra de morts a Turquia i Síria ja passa dels 20.000. Tres dies i mig després, les feines de rescat continuen, però és més difícil trobar supervivents, especialment als llocs de més difícil accés. A la província siriana d'Idlib, tot just avui, arriba el primer comboi amb ajuda humanitària. A Catalunya, Laura Borràs s'aparta temporalment de l'activitat pública. Perquè no estava preparada per això, necessito fer un parèntesi. A poques hores perquè arrenqui el judici demà al matí, Borràs vol concentrar-se en la seva defensa. A la presidenta de Junts se l'acusa d'haver adjudicat contractes a un conegut, de forma suposadament irregular, quan dirigia la Institució de les Lletres Catalanes. Després de gairebé 13 anys, el Tribunal Constitucional ha avalat la llei de l'avortament del 2010 del govern de Zapatero. El tribunal ha desestimat per majoria el recurs que havia presentat el PP. La nova majoria progressista del tribunal valida el model de terminis establert per la llei. Bon dia, són 3:15 del matí. Des del Mont Pla, en el massís del Montgrí, al fons, al Cap de Begur, fa un dia espectacular. Sí, perquè a més ja no és la primera vegada que passa, que es posa el focus d'una forma més directa o més indirecta, més davant de tothom o més per les bambalines en algun jugador. I després passen coses que, doncs, al final el jugador, posaré el cas de Frenkie de Jong, un jugador sobre qui es va posar el focus, sobre qui es va intentar vendre, empènyer-la a marxar, fins i tot, com hem explicat algunes vegades, amb filtracions de contractes que gairebé semblaven que eren delictius, i ara resulta que és un jugador bàsic per l'equip. Vull dir que tot canvia, no? Però potser no caldria arribar a aquest punt, i en aquest cas entendria a Sergi Busquets que digués: escolta'm, sóc un jugador que fa molts anys que estic aquí, sóc de la casa, he sigut molt important en la història d'aquest equip. Bon dia, la jornada ha començat freda. En general ha baixat la temperatura, excepte en zones elevades, on ha pujat respecte a la d'ahir, però la majoria dels indrets la temperatura és més baixa i en algunes zones molt de fred. Per exemple, a Isòvola, a Cerdanya, 12 sota 0. També destaca Conesa, la Conca de Barberà, amb 8 graus negatius, però molts valors sota 0. Les més altes, Barcelona amb 6 graus o també Tarragona. També ha glaçat a l'interior del Montsià, Ullacona, 2 graus negatius, o també a l'Alt Empordà, a Valleta, 3 sota 0, o Cabanes amb 2 graus negatius. Domina un gran anticicló que de moment ens protegeix de les pertorbacions i així seguirà aquest cap de setmana, tota cap de setmana i també bona part de la setmana entrant. La pressió atmosfèrica és ben alta, per damunt dels 1.035 mil·libars. És molt elevada. Això fa que també el nivell del mar estigui una mica més baix de la mitjana. Alguns núvols també situats cap a l'arxipèlag Balear. Tenim algun banc de boira ponent també en algun sector de la Conca de l'Ebre. Anirem desfent, pot ser que algun aguanti, però bé, s'acabaran desfent. La tarda serà assolellada i amb una temperatura que pujarà respecte a la d'ahir. Algunes màximes poden arribar als 15 graus. El mar, en general, tranquil. També tindrem demà diumenge un panorama de calma, un trast tèrmic entre el matí i el centre del dia. De dia puja la temperatura, algun ruixat a Alacant amb una cota de neu de 1.300 metres. I l'abans de previsió, una setmana que es presenta tranquil·la, tret de dilluns i també dimecres entre Alacant i les Illes, on poden caure alguns ruixats. És tot, vagi bé, fins ara.